Havia de ser una aventura efímera, un breu reconeixement a un curs carregat de bones notícies, però la penya va allargar el seu romanç amb aquesta temporada amb un altre partit heroic. El Castelló va tenir el govern de la pilota des del primer minut, en un tractat d'intencions que no va incomodar l'equip eivissenc. Pepe Bernal fins i tot es va atrevir a fer una passa endavant, tot i que el conjunt de Cassany va tenir poca presència en atac. La història d'amor de la penya amb el play-off va fer un gir inesperat al final del primer temps. En només 10 minuts, Cristian Cruz va veure dues grogues per accions molt discutibles i va deixar el grup de Santa Eulàlia en inferioritat abans del descans. Yo le he preguntado qué ha pitado y me ha dicho que era por falta. No puedo decirte más. A mí me ha expulsado por una falta que he hecho en todo el partido y tampoco te puedo decir más. No, la verdad que prefiero no hablar porque lo que nosotros no podamos controlar es una tontería hablar. La missió era cada vegada més complicada i el Castelló va convertir el segon acte en un bombardeig. Va ser llavors quan va emergir la figura de Torres. El cos del porter de la penya va escopir rematades de César Díaz i Joseba. L'equip d'Òscar Cano malgastava una bala darrere l'altra, però els pitiusos encara havien d'encaixar una altra desgràcia. L'àrbitre va expulsar en vermella directa a Marc de Bala al minut 80, en una altra decisió desafortunada. Este equipo al final pues ha luchado hasta el final y muy difícil porque un Castellón todopoderoso como ellos atacando y nosotros defendiendo increíble y estamos esperando llegar a los penaltis, que al final es una lotería, pero bueno, nos han encajado y no podemos hacer nada ya. Amb tot, els eivissencs arribaven amb vida a la pròrroga. Allà, novament, Torres en va ser l'heroi. Els seus guants i una defensa gairebé de futbol sala varen mantenir les constants vitals de la penya. Però amb les cames carregades de plom i el Castelló vivint a l'àrea, es feia difícil creure en els penals. I el castell de somnis es va fondre al minut 111, amb una rematada de cap de Cubillas. Un gol que va acabar definitivament amb el viatge del conjunt de Santa Eulàlia cap a la segona divisió. Un final cruel per a un equip de llegenda.